Emotiva. Una paraula emotiva. Jo sóc de llàgrima fàcil, però lo de ahir era que no podia parar de cap manera, eh? Fins i tot el del Manchester me dia enhorabuena, perquè, no sé, va ser molt emotiu, te venen moltes coses al cap, Seila. És que jo ho apuntava avui als companys de la tele. Se ha d'haver nascut ací a Vila-real per a saber el que estem sentint. Si ho celebren els aficionats de l'Atlètic de Madrid, del Manchester City, del Madrid, del Barça, que són campions de tot a nivell mundial, com no ho ha de celebrar el Villarreal, que és la primera final? És el primer títol i és un títol europeu ara mateix. Fixeu-vos, ahir gent de la BBC, de la Sky, televisions internacionals, tots miraven avui el Villarreal és portada del diari L'Equip a França. És brutal. No sé, quan que estàs fora i veus algú de casa, és com quan vas de viatge, no? T'alegres molt. I vaig poder veure'l, me va ensenyar la medalla que portava i me vam emocionar, perquè li vaig preguntar per seu abuelo Manuel, que el portava a la ciutat esportiva al principi, i se va recordar molt de Fernando Roig, moltíssim, molt emocionat, i no va poder estar en aquesta final, i sap el treball que ha fet el president del Villarreal per el Villarreal, per Vila-real, i en aquest cas per xavals com Pau, que estan complint el seu somni de xiquet gràcies a la gestió d'un president que va apostar un dia fa 23 anys per aquest club, o 24. Anem a representar a Espanya en una altra competició europea, i el Villarreal té a l'abast el doblet. I a partir d'ara, el Villarreal ha començat a creure's que pot guanyar títols i que pot arribar a finals. Jo crec que lo d'ahir va ser un punt d'inflexió, perquè ho va fer el Sevilla en el seu moment. Fins que no va arribar Emery i no van començar a guanyar res, va arribar Emery i van guanyar 3 Europa League, ara li toca al Villarreal. En moments de pandèmia, de dificultats com està, aquesta tremenda alegria que estem vivint, no? Bueno, jo crec que així redó i hem d'estar molt contents. Ho he viscut de les dues maneres, com a aficionat perquè em trau molts records de la infància, este camp em trau records que m'emociona i que, bueno, pues el canvi que s'ha produït com a aficionat, el canvi que s'ha produït és brutal, però si ho penso com a alcalde i les oportunitats que la nostra ciutat ha tingut de passar, com dia i ser himne, no?, dels principis de l'etapa del Villarreal, un poble industrial i llaurador, a una ciutat industrial i llauradora de serveis internacional que està en el món, pues evidentment hi ha un protagonista i un ambaixador fonamental per haver aconseguit aquest projecte de ciutat, conjuntament en el treball en la ciutat, en l'Ajuntament, però per descomptat en tot el món, no?, en la ciutadania, que és com no el Villarreal Club de Futbol. Immediatament, quan va acabar el partit, el van felicitar tots. Bueno, jo no puc dir més que estic tremendament content, crec que se ho mereixia, a més, i que estic segur que és que tots resàvem ahir en el moment dels penaltis, tots tocàvem el cordó de Sant Pasqual, tots resant-li a Sant Pasqual, i jo estic convençut que Sant Pasqual esta vegada ens ha dit que el treball se té que recompensar i que m'ho mereixíem, i ser penal ahir parat, i que marcaren tots, inclús el porter, els penals, pues era algo que evidentment no ens podíem imaginar en la vida. Hem guanyat de la millor manera possible, fent un futbol limpio, en la nostra afició, un espectacle. Ens tocava, i a més és curiós, que ens tocava ara que anem a celebrar el centenari del Villarreal Club de Futbol. Estàvem preparant ja en el 2022, el club volia adelantar-se un poquet a la fecha de naixement del que avui és el Villarreal Club de Futbol, que va ser en 1923. Què millor manera de celebrar el centenari en la Copa, en l'ascens de les xiques a primera divisió de la Lliga Iberdrola. La veritat és que és fantàstic i és una espècie de missatge, no?, diví de Sant Pasqual, de com la humilitat, David contra Goliat, també se pot imposar, i com el treball, el treball, el treball, el treball, te fa triomfar. El futbol és molt gran també en aquesta qüestió. I que damunt ha estat ahir, no?, també com un referent, el nostre xiquet, Pau Torres, pues no podem estar més que tremendament emocionats. El chico del pueblo, la torre de los grandes, el campanar de Vila-real, Pau Francisco Torres.
A mi m'hauria encantat que s'haguera pogut celebrar aquesta festa en la plaça Major, que és la nostra tradició. En la història de Vila-real, en la història de la nostra ciutat, no estarà la celebració en la plaça Major, que és el lloc on tots celebrem les coses quan han passat coses grans. Però era impossible. També era impossible, ho vam estar valorant, poder celebrar-lo així en el camp. La normativa mos dia que podíem ser fins a 4.000. A quanta gent haguem deixat fora enfadada i en problemes? Finalment s'ha optat per la solució, que no és segura al 100%, perquè estem, com ha dit vostè, en una pandèmia, però per la solució popular i social, que poguera veure l'equip tot el món, que el poguera veure en seguretat. Quan més en el carrer estem, més seguretat n'hi ha. Tot el món en la mascarilla, tot el món en la distància que se puga, no? També és veritat que estem avançant moltíssim en la vacunació. L'Hospital de la Plana en aquests moments ja no té ningú malalt Covid, tenim les UCIs sense malalts Covid, estem en una situació prou millor. Si no haguera sigut així, tampoc haguem pogut celebrar pràcticament res. Aleshores, evidentment, és molt difícil contindre l'alegria, l'emoció de la gent que duem 23 anys en primera divisió, buscant la Copa, buscant la Copa, ens hem quedat sempre ahí. Era importantíssim aquesta Copa i per al futur, com vostè diu, per a que l'equip també, tot, des del que cuida este gespa fins al president, no? Que siguin capaços d'entendre, i això ho teníem molt clar, però faltava l'aprovació de l'examen, que si s'acopa, que poden estar al nivell que vulguin, no? Treballant i lluitant junts. Mira Roni, Roni, por Riquelme, por Román, en la primera final de la història del Villarreal. Vamos Villarreal, vamos por Roig i por Llaneza, i por el Madrigal, i por Sena, i por Forlán, De Gea, Roni.